pendent una còpia d'una sentència precisament també despassable i era la sentència 263/2011 d'una junta de govern local de dia de 8 d'octubre i era algo referent a CIMAS, l'institut. Vareu dir que me faríeu arribar documentació. No t'ha arribat? No, no la te demanaria si la tenies. No, no, no. L'has apuntat? No, no. Ja que dic que el compromís no era per part del secretari, però... Vale, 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 vale. Li he demanat a veure com està la de la taula de l'oficina d'informació i turisme d'aquí de Son Cervera. Ja m'havia demanat ell, jo vaig dir que perduria la documentació i no ho duc. Aquí hi ha la carta d'anul·lació, ells no s'adjunten un document, a veure m'ho diuen que els hem de contestar amb un pla de 6 dies si volem anul·lar, que no hi haurà despesa, veure que vaig afegir una sèrie de mails perquè me'l van enviar la carta el dia 30 de setembre, l'havien de contestar fins al dia 5 d'octubre, me van enviar una bústia de correu electrònic que la veureu nova, incorrecta, me van escriure a Son Cervera, va arribar el director de la caixa de Son Cervera que me va reenviar, no te'l van sol·licitar un canvi de la modificació dels plaç, que en veure el dia 5 d'octubre els plaç començàs a partir del dia 13 d'octubre, me'l van dir que sí, me'l van sol·licitar la negació i amb la conformitat del director de la caixa d'aquí de bon estar totalment anul·lat el contracte de renting, si li vol passar. T'interessa tenir-ho també a refrenar? No, no està anul·lat, no hi ha cap tipus de despesa, només ho confirmes d'això. L'únic és que no l'ha volgut a recollir és proveïdor. No l'ha recollit el proveïdor, però aquí nosaltres no l'hem avisat, ell sap que el contracte de renting està anul·lat, sap que la màquina està ja no està enxufada i el dia que vulgui venir a recollir-la, no l'hem de recollir. Jo també ara volia fer una altra pregunta, no sé, d'aquí. L'anterior legislatura se va fer una inversió bastant important en les carrosses dels Reis i veig que enguany no han sortit. No sé si qualcú m'ho pot dir com és. I on apareix les carrosses dels Reis, abans de la fes inversió, van sortir per ell durant dos o tres anys. Nosaltres el que no ens feia ganes aquest any era tornar a repetir les mateixes carrosses. Tot el que hi havia damunt d'aquestes carrosses està guardat a la nau de la brigada i nosaltres l'únic que hem fet enguany ha estat cercar voluntàries perquè m'ho veien ajudar a fer les carrosses, les quals una d'elles era jo. Tot la mare de l'escola tenien un paper, se van enviar 1.200 papers per convidar i les carrosses s'han fet entre mare. I el cop de les carrosses va per aquí ha pujat a 400 euros si arriba i crec que han quedat unes carrosses guapes. El que no volem és que cada any surtin les mateixes carrosses. Tot el que hi havia damunt la carrossa està o reciclat dins d'aquestes mateixes o guardat, per si d'aquí de millor dos o tres anys, quan els germans s'hagin oblidat una mica de la loquera, te'n l'han d'estreure. I la inversió ja s'ha pagada de les carrosses de les anteriors? Jo no ho sé, però ara les carrosses, no crec que se n'han fet el 2008, tot que està pagat, això t'ho dirà. Me pareix que és la primera vegada que ja vaig veure les carrosses, no ho sé, això no sé si està pagada, jo t'ho puc dir. Són del 2008. Són del 2008, per tant jo no crec que hi hagi cap factura pendent de pagar del 2008. Bé, si ho podeu mirar. Vols que t'ho diguem? Està justa. Si ens intenten tot el que està pagat. I si diu que està pagat, és que no mirem. Està pagat, s'ha de dormir avui, no hi ha cap factura pendent de dormir avui, però bé, que sàpigues que el motiu és aquest, no repetir cada any la mateixa carrossa, que almenys també s'avorreixen de veure sempre la mateixa, i que les que han sortit un guany està pràcticament gratis, l'ha fet la gent del poble, i jo. No, jo no ho deia per allò que havia costat, ho deia perquè s'ha fet una inversió, i clar, com que m'he dit que ara en posar res, però no sabia que tingueu en compte que quan se fa una inversió sigui la persona que sigui, doncs que això era molt de dobbes, era per això.
hi havia Champignon, les trones que estaven a mig lesionada, tot això era part de les carrosses antigues, l'únic que hem fet nosaltres ha estat pintant-les d'un altre color perquè no apareixessin les mateixes. Però s'anirà usant, tant de millor aquest any hem posat de Champignon i l'altre any posarem el Pinocho. Nosaltres tenim constants, sí, supostes així, que entre setembre i novembre de 2010 la policia de Son Servera ha posat 6 multes a cotxos de la brigada. A cotxos de la brigada? Sí, 6 multes. I en tot el període del 2010 només en van posar una. O sigui, en 3 mesos s'han arribat a posar 6 multes, si no vaig equivocat, i en tot un any una. No sé si els conductors de la brigada no sé. Si podeu explicar un poc això, perquè m'ha sobtat un poc. Bueno, tot el que es refereix a multes, tot ho du tot a la part d'intervenció. La part nostra no duim les multes que posa la policia, no duim ni quantes en posa ni quantes no en posa. El que t'has dit, puc mirar amb quantes temporades. Però lògicament nosaltres no miram ni aquí ni a quan, ni a qui posen les multes. En canvi, un poc gran. Vol que s'ha de dir a la brigada que parquin... Sí, li hem de dir que parquin bé. Són bastantes en 3 mesos. Es deixaran de quasi, no sé, un 100% més. Sí, no, d'enguany. De setembre, octubre, novembre, 6 multes, enguany. 2011. I de l'any passat, una en tot l'any. Una en tot l'any passat, enguany, en 3 mesos, 6. Enguany. No, de nou, 2011, sí, no, de nou, estem en 2012. M'enteneu, no? Vull dir, 2011, 6 multes entre setembre i novembre i 2010, una multa. Hi ha un canvi important. Me comentau que no depèn i tal. Jo no estic dient que depengui de res, estic dient que és com un baremo bastant... Bueno, jo ara el pròxim tren us ho diré exactament, no ho heu controlat en això, llavors l'interventor m'ha donat la relació de multes en porat, i t'ho diré, això, però, no sé, això és que parque malament, la multa no la posa per poble, també s'ha de musicar el corregidor i també calla, no sé, vol dir que... No, si parquen. Si parquen, si fan malament les coses, fan malament. Però t'ho diré quan són, no, en sèrio que no tu has control d'això, allò, de cap manera, ni ho vull dur, Pasta. Són multes, perquè ara és conductor, si l'has de malament. El que sí que podem mirar ara que ho dius és si legalment podem repercutir aquest dos mes de ser multa sobre l'infractor, perquè el vehicle és nostre, però la responsabilitat és el conductor, amb la qual sí que farem un estudi aquests infractors que se faran s'encàrrec de lo que et s'amulta. Perquè m'apareix estrany que un conductor, tot i que no han canviat de treballadors, jo crec que els treballadors ara mateix no s'han tornat locos i ni s'han posat a manar malament i aparcar malament i tal, i això vol dir, vaja, d'un punt de vista una cosa, que a una de dues o han canviat la manera de conduir radicalment en un any i en 3 mesos s'han tornat locos, o l'any passat no se posava en multa i se deixava que, no sé, ara és algo així, no m'assembla que no. Si faig ser el feina, també és una possibilitat. Escolta, Rafael, per lògica, sí, bé, però perquè ho tinguem tot clar, són multes que fa una infracció dins la cartera de circulant, totes van a càrrec del conductor que du aquest vehicle. I totes les que duen administratives, que són documentació de vehicles, segura, totes, van a càrrec de l'empresa o del dueño del vehicle. Vol dir que s'han posat multes, aquestes multes arribaran en els que ha fet l'infracció, no l'ajuntament. Sí, l'ajuntament. Bueno, però vinc a dir jo que si tu tens una empresa, si tens una empresa i tens conductors que tens jo, quan m'envio una multa estic obligat per llei a notificar qui eres conductor. O sigui que s'ha de notificar i em diuen qui és que m'anava en aquest dia. I ho poden saber perquè tothom sap en aquest moment qui és que va fer en aquest moment. Això arribant a un cas extrem, eh? Bueno, de...
De totes formes, l'Andreu fa un pot d'humor, perquè, i perdona, Rafael, mirem, si la multa se posa a una furgoneta que en aquell moment a la grua que està volant una làmpara i està mal aparcada, perquè si no aparques malament no arribarà a la làmpara, i ja el policia li posa la multa perquè el troba que està mal aparcat, doncs aquí jo crec que també s'haurà de valorar tot un poc, perquè hem de veure i valorar. Sí, per què? Si no, ja que vengui els policies a solventar la farola, no ho sé, no crec que sigui el cas, però... Els temes TET, si heu fet alguna cosa per les interferències que fa l'altre, si s'ha fet qualque cosa. La tramitació està igual que vos van dir en el darrer plenari, ja tenim l'interès general per part de la conselleria, està ficat en el Consell Insular, estem esperant resposta de moment segons els temes de multimèdia, no podem desconnectar l'altre TET, perquè hi ha molta gent que està girada cap allà, fins que no tinguem la connexió a IESA i causa interferències a la severitat. Ara, bueno, ens han dit ara que per fin tenen gerent, multimèdia, doncs que comença a arrencar i a funcionar una mica millor, perquè fins ara era una mica lento. El tema de quan tenim qualsevol contingència amb ells, s'espenya o alguna cosa, de moment sí que responen bé, però el tema de la tramitació continua igual. L'any passat, a principis d'any, va haver un poc de polèmica en el tema de valoracions del lloc de treball. Heu fet qualque cosa amb aquestes valoracions? Sí, estem fent feina damunt de la valoració. Ara, quan estigui una mica més investida, farem una reunió amb vosaltres. El que ens presenta una mica... que no és un, mira, és un problema perquè no trobàvem fer una valoració en el 2008, la situació de l'Ajuntament era una situació totalment diferent, en aquest moment ha canviat, i clar, per fer-se una modificació de la valoració de postos de feina, hem d'argumentar matèria econòmica, perquè nosaltres, el nostre servei que donem a la ciutadania no ha variat gaire, estem donant el mateix servei. Con la qual cosa hem de justificar que econòmicament les arques de l'Ajuntament no poden fer respondre en aquestes modificacions que se van fer en el 2008. Claro, és una mica complicat perquè totes les persones que tenen aquestes places, aquests puestos de feina, han fet proves i tenen un mèritos i unes capacitats per ocupar aquests puestos. Totes les places estan consolidades, con la qual hem de fer un informe econòmic que no Norberto no es lo farà perquè puguem justificar que canviem la situació econòmica de l'Ajuntament i que canviem funcions que seguim fa en aquest moment i que per això té una contribució determinada i que nosaltres volem modificar. El conveni laboral s'ha fet alguna cosa? No, amb el conveni, ara mateix estem amb el tema de la valoració, tots els temes de la valoració passen per la taula de negociació i de moment el conveni encara no s'ha fet res perquè fa no gaire que tenim nou membres a la taula, però estem fent feina amb el tema de la valoració, que només seria... Ens ho té molt bé l'estit d'expedient educat, això m'havia de dir... Sí, tinc un informe que vam rebre també de l'urbanisme, ara ho he deixat la meva taula. Jo tinc una pregunta i és, ho voldríem demanar, què és el que ha costat realitzar el parc de Nadal fet en el poliesportiu amb totes les seves despeses derivades? Tant de personal, neteja, etc. El parc que es va fer en el Nadal en el poliesportiu, que hi havia castells i inflables, etc. Jo si no ho tenia ara tranquils en el parc de Nadal. Sí, tu
puc especificar més o menys tot, el que m'ha costat fer la pista d'aventures, i en total el que m'ha costat a l'Ajuntament han estat 3.540.000 euros, és el que m'ha costat. 3.500? Bastant menys que els estrenes pits, sí. Aquí s'inclou el que se li ha de pallar en els de l'escalada i en els de la tirolina, que són 1.500 euros, i després 2.500 euros en qüestió de castells. El que són els monitors s'han pallat en la recaptació del pago de les entrades. Llavors no se'ls no se hi veu res en els monitors. Només que n'havia estat dues factures pendents que es va carregar l'Ajuntament. D'aquest tema des, que has comentat ara de les entrades, com està regulat això que va fer l'Ajuntament directament? Ho heu fet directament per part de l'Ajuntament en això? Hi ha qualque ordenança que reguli el tema dels cobros, d'aquest tipus d'activitat? No hi ha no, cap tipus d'ordenança que reguli el tema dels cobros. O sigui, el mateix criteri que s'havia fet fins ara, se cobrava el mateix i l'oferia un servei en els nens, que era del bocadillo dins l'entrada, incluïa un bocadillo i un aigua, que donava un servei perquè puguin disfrutar els nens, i amb aquesta... eren 3 euros el pago, un euro sí que anava destinat a l'aigua en el bocadillo, i els 2 euros restants anava destinant el pago dels monitors, anava en aquest servei. No hi ha cap ordenança que reguli això. Això que crec que és un tema irregular. El tema del bar, el servici del bar que hi va haver també, com va estar organitzat? Ho duia directament l'Ajuntament? Aquí se va donar audiència per, o oportunitat per explotar-lo? Se va fer de qualque manera això? No se va fer de cap manera, al contrari, va ser aquella persona que va venir directament a oferir aquest servei en vista que tots anys havia estat tancat, no havien pogut disfrutar. La mentida, els darrers anys sí que havien pogut disfrutar, sí que s'havia fet càrrec l'Ajuntament de comprar, esboures i fer la venda, va ser encara més deficitari. L'any passat estic xerrant perquè van sobrar molt de boures, no els van poder tornar, va ser més deficitari, va costar molt més fer la pista d'aventura, i en aquest cas va ser una persona que va venir, que se va oferir ella a donar aquest servei a compte i càrrec tot d'ell. Si li sobrava el que comprava, pues se feia càrrec ell. Bé, jo crec que això és un tema a corregir, però d'una manera... això no, no podem manejar això com si estàssim a un corredet. O sigui, jo crec que aquí ja m'agradaria tenir un informe per part de l'interventor de quines característiques té això i fins a on hem incorrit en qualque tipus de responsabilitat. Jo crec que, vamos, estem discutint fa 3 mesos a darrere ordenances i resulta que ara, jo no sé si els altres anys s'ha fet de la mateixa manera o no, però que se lliga amb aquest sistema m'apareix una cosa aberrant. Que munti un tenderet a un perquè s'ofereix o que decidim cobrar 3 euros perquè sempre s'ha fet així, ja això m'agradaria que s'hi posa a remei. És una qüestió amb això, també m'agradaria que s'hi posa a remei, com has dit, potser hi ha molts tenderets que també s'han muntat, potser aquí a Sant Antoni, que hi ha qualsevol això, i no crec que tampoc hi hagi un paquet res, sinó simplement és per incentivar que la gent pugui col·laborar i pugui disfrutar. Això és en què m'hauria de parlar moltes coses més, només com aquesta. És que jo crec que és una responsabilitat vostra, no crec que sigui un tema d'amenaçar en fer més coses, jo crec que se vos heu de posar en tot el que sigui necessari, posa-vos i regularó, però és una responsabilitat de ser tipus de govern, que mos repetim una vegada i una altra de que hem de fer les coses ben fetes i hem de fer les coses ben fetes, crec que mos convé, no sé, que mos poseu les espines. Bé, Jaume, dir el que diu en Jaume, que hi ha moltíssimes de coses que s'han fet de vegades i segurament que s'hauria de tenir tot ben regulat per a cada pic que feim, qualsevol tipus de fira, qualsevol tipus d'acte, que te vol dir, les festes de patronals o tal, quan muntant xiringuitos o muntant bar i tal, estem incomplint. Tot s'ha fet sempre així, que s'hauria de regular, també té tota la raó del món, però jo crec que aquí no ha hagut
ha hagut totes les intencions perquè sigui el més sostenible possible, que se pugui fer aquest acte que tant esperen els nens per Nadal, i si ho hem de regular, doncs mos posarem en temps i mirarem de regular-ho. Però bueno, que no ha hagut cap intenció de res que no sigui extraordinari. Jo no he dit si hi havia intenció o no hi havia, cosa que cadascú pensarà el que trobarà. No he demanat saliment ni qui era la persona que s'havia oferit per dur el bar. Ara, sí que et veure que, per exemple, les festes patronals, que se fan les verbenes a la plaça del Mercat, se dona opció a totes les associacions que vulguin participar de muntar bars. Per lo menos se dona opció a les qui vulgui muntar tenderetes o que vulgui muntar qualque puesto i vagi. Jo el que demano aquí és que de qualque manera s'ha de regular, però el que és inexcusable és que si hi ha intenció de muntar un servei, se doni opció a la gent que el vulgui donar. Perquè jo no he demanat qui és, però ell a lo millor ho pot dir qui és. Ara, almenys que ha de fer l'Ajuntament, o qualsevol regidor o batlle, és donar la mateixa opció a qualsevol ciutadà de Sant Cervera. És per aquí on ve el sentit de la crítica. I no decidir que un munti un perquè s'ha oferit i que cobreu 3 euros per pagar altres coses que jo aquest teje maneje, la veritat és que un no només ha de ser honrat, a més ha de demostrar i ha d'aparentar, no només és que vagi de ser. Hi ha qualque liquidació del que ha passat a la pista d'aventures allà? Hi ha qualque liquidació que l'Ajuntament estigui intervengut pel servei d'intervenció de l'Ajuntament, dels ingressos que hi ha hagut, dels gastos que hi ha hagut, en aquí s'ha liquidat? Jo no ho sé. Vale, ja ho tenim tot, tenim un menor verto, tenim tots els tiquets, totes les entrades, tots els bocadillos i tot el que s'ha venut i tot el que s'ha apoyat. Ho tenim tot. Ho puc donar, ho puc mostrar i ho puc veure. És un tema que jo ho vulgui veure, és un tema que ha d'estar clar per jo i per qualsevol ciutadà que un dia vulgui demanar a l'Ajuntament qualsevol informació. No és un tema que l'hagi de tenir un regidor pel seu compte, és un tema que ha d'estar en els serveis de l'Ajuntament i en el despatx de l'Ajuntament, que vol dir.